Comentar que ara aquest mes passat vam fer ja un pla d'ocupació i formació de 39 persones i aturades a la nostra ciutat, i en aquest cas en Lleida Barris ho vam fer en el barri de Can Calders. Llavors tenen 5 accions, una també són d'agents cívics, els formem, són persones que poden tindre una altra opció de treball sempre que hi hagi formació, i això és importantíssim. Cada vegada més tenim que tindre clar que, perquè hem treballat sempre amb alguna empresa, hem fet sempre la mateixa feina, a vegades s'ha acabat el no formar-nos per poder tindre unes altres opcions. Això també ens marca, i cada vegada més, sigui amb altres administracions com la Generalitat, amb el Pla Suma't que fem ja a Camp Maginàs, que aquí adreçaria també a les persones que hi poguessin anar, fem plans de formació, i amb aquests plans de formació a vegades ve l'ocupació, i en aquest cas d'aquest mes passat ja han fet aquests 39 llocs que eren unes hores de formació i a més ocupació. Això també genera que aquesta gent que estava a l'atur o que només ja estava cobrant la prestació dels 400 euros pugui tornar a demanar, si no troba un altre lloc, que molts han trobat un altre lloc de feina, poder tornar a accedir a l'atur. Ja no s'han fet, no. I ja no hi ha una partida per part de l'Estat per aquestes qüestions, no? No, aquestes ja s'han tallat. El que sí que podem agrair tots els ajuntaments, perquè hem pogut fer més inversió que mai i que no ens permetrien els pressupostos de cap ajuntament,